Benvingudes i benvinguts a aquesta anàlisi, avui profunda, de les institucions polítiques de Catalunya. Hola. Tenim un text que ens descriu l'estructura, el funcionament de l'autogovern en català. Exacte. L'objectiu és entendre bé com s'organitza la Generalitat, quins són els seus components principals i, sobretot, com interactuen entre ells. Sí, ens centrarem en la Generalitat com a sistema institucional. Veurem el Parlament, la figura de la presidència, el govern i també aquelles altres institucions que l'Estatut defineix, les que són clau. Perfecte. Doncs comencem per la Generalitat mateixa. El text la defineix com el sistema institucional de l'autogovern i apunta que té arrels històriques, oi? La Diputació del General medieval? Sí, això és interessant com a context històric. Però avui dia bàsicament inclou el Parlament, la presidència i el govern. Em crida l'atenció que el text especifica que no inclou institucions de l'Estat central a Catalunya, ni tampoc l'administració local, ajuntaments, diputacions... Correcte. I un punt fonamental que remarca és que es configura com un règim parlamentari clàssic. Vull dir, això implica una relació de confiança constant entre el Parlament i el govern. És la base. I com es materialitza aquesta confiança? Doncs s'estableix primer amb la investidura del president o presidenta i després es verifica amb mecanismes de control. El més conegut, potser, és la moció de censura. La moció de censura, que aquí té una particularitat, oi? És constructiva. Exacte. Constructiva. Això vol dir que no n'hi ha prou amb una majoria absoluta per fer caure el govern. S'ha de proposar, al mateix temps, un candidat alternatiu. Això busca, clar, afavorir l'estabilitat governamental. Entès. I també hi ha la qüestió de confiança, que necessita només majoria simple. I com a contrapès a tot això, el president pot dissoldre el Parlament. És el mecanisme d'equilibri. Bé, doncs anem al Parlament. L'Assemblea representativa i legislativa. Què ens en diu el text? A veure, el Parlament. Doncs és on rau la representació del poble de Catalunya. Fa les lleis, aprova els pressupostos anuals i, molt important, controla l'acció del govern. I és unicameral, Una sola cambra. Sí, unicameral. Actualment té 135 diputats. Aquests s'estrien cada 4 anys, per cert, i per circumscripcions provincials: Barcelona, Tarragona, Girona i Lleida. Amb una distribució concreta, recordo, 85 per Barcelona, 18 Tarragona... Sí, 17 Girona i 15 a Lleida. I gaudeix d'autonomia pròpia, organitzativa, financera, administrativa. Té la seu a Barcelona. I per assegurar la independència dels diputats, el text parla de prerrogatives. Exacte. Són garanties. Fonamentalment 3. La inviolabilitat per les opinions i vots que emeten exercint el càrrec. Això protegeix la llibertat d'expressió al debat parlamentari. Clar. Després, la immunitat, que els protegeix de detencions per motius polítics, excepte si és un delicte flagrant, clar. I finalment, el fur especial. Vol dir que el jutge al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya si el delicte és aquí, o el Suprem si és fora. I com s'organitza per dins? President o presidenta, mesa... Sí, té una presidència, una mesa, que és òrgan rector, una diputació permanent que actua quan el Parlament no està reunit, els grups parlamentaris, que necessiten un mínim de 5 diputats, i la Junta de Portaveus, quan hi ha representants dels grups i que decideix l'ordre del dia dels plens. O sigui que les funcions són molt àmplies. Representar, legislar, aprovar pressupostos, també crear i controlar el govern, investidura, moció, preguntes, i elegir càrrecs importants, com el síndic de greus o membres d'altres òrgans. I fins i tot participa en funcions estatals, com designar senadors autonòmics o proposar lleis a les Corts Generals. Molt bé. Passem a la figura de la presidència. El text la situa com a clau. I tant. El president o presidenta és la més alta representació de la Generalitat i alhora és la representació ordinària de l'Estat a Catalunya. Té aquesta dualitat. Interessant. I l'elegeix al Parlament, d'entre els seus membres. Ocupa una posició preeminent, diu el text. Sí, dirigeix l'acció del govern, nomena i cessa els consellers, marca la línia política. Té llavors una triple vessant: cap del govern, establint directrius, representant suprem de la Generalitat, per exemple, convocant eleccions, i representant ordinari de l'Estat, promulgant lleis catalanes en nom del rei.
I el càrrec és incompatible amb altres activitats, clar. Exacte. I treballa estretament amb el govern, que és l'òrgan col·legiat. El govern dirigeix la política i l'administració de la Generalitat. Exerces la funció executiva i la potestat reglamentària. Sí, està format per al president o presidenta, el vicepresident o conseller primer si n'hi ha, i els consellers o conselleres. I atenció, pot dictar normes en rang de llei. Ah, sí? Com? Mitjançant decrets legislatius, si el Parlament li delega la facultat, o decrets llei, en casos d'extraordinària i urgent necessitat. Aquests últims, però, han de ser validats després pel Parlament. Entenc. I el govern respon davant del Parlament. Sí, i de forma solidària. Tot l'equip de govern respon conjuntament. Això reforça el caràcter parlamentari del sistema. I l'administració de la Generalitat, estructurada en departaments, és qui executa les decisions del govern. Amb objectivitat, transparència. Sí, seguint principis de desconcentració, descentralització i compta amb òrgans consultius com la Comissió Jurídica Assessora. I per acabar, el text menciona altres institucions estatutàries importants. Sí, no són part del nucli govern-parlament, però són rellevants per al sistema de controls i garanties. Com quines? Doncs el Consell de Garanties Estatutàries, que dictamina si les lleis s'ajusten a la Constitució i a l'Estatut. És un control previ, important. El síndic de Greus, que és el defensor dels drets dels ciutadans davant l'administració, com un defensor del poble català. Ja. La Sindicatura de Comptes, que fiscalitza els comptes públics, com es gasten els diners, rentes comptes directament al Parlament. I el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, el CAC, que regula el sector audiovisual. Totes elles depenen del Parlament en alguna mesura, oi? Elecció, nomenament... Sí, hi ha un vincle clar amb el Parlament, reforçant la idea de control democràtic. Queda clar, doncs. El text ens dibuixa un sistema autogovern complex, basat en la separació de funcions, però amb una interrelació molt forta, molt directa, entre Parlament, President i Govern, i complementat per aquestes institucions de control i garantia. Exactament. I pot ser una reflexió final que se'n desprèn. És com aquest disseny institucional que busca equilibrar la representativitat i el control amb l'estabilitat del govern. Sí. Doncs, com aquest equilibri dissenyat sobre el paper a l'Estatut funciona o resisteix en la pràctica? Sobretot, davant d'escenaris polítics potser més fragmentats o amb més tensió dels que es preveien inicialment. Queda oberta la pregunta de l'adaptabilitat del sistema